Ampa Caballero, última hora. Una declaració molt curta, la que ha realitzat l'expresident Francisco Camps per declarar en esta investigació per les presumptes irregularitats en les contractacions de la Fundació Cinquè Encontre durant la visita del papa a 2006 ací a València. Ell ha dit en declaracions als mitjans de comunicació a la seva eixida que ha presentat una declaració de les seues activitats en deixar de ser president en maig de 2011 i on s'avalava mitjançant un informe de la Conselleria de Justícia i d'Indústria que la Fundació Cinquè Encontre era una entitat privada i per tant que no havia d'adscriure a les normes de contractació de les entitats públiques i és precisament el punt que es jutja, ja que si la fundació és de caràcter públic hauria de sotmetre's a aquestes contractacions que tenen a veure amb les del sector públic. Això mateix també va dir en el seu dia Juan Cotino, que va ser el primer en arribar així a declarar la ciutat de la justícia per esta causa. Ell també va presentar un informe d'un advocat de l'Estat en excedència dient que esta fundació era de caràcter privat. Anem a escoltar el que ha dit Francisco Camps en l'eixida dels juzgats. Doncs avui a les 10 s'ha iniciat aquesta reunió de la Mesa de les Corts i a les 11 ha sigut la Junta de Síndics que ha començat així, concretament. De fet, continuen aquestes reunions en marxa. El que sabem és que la Mesa de Síndics, la Mesa de les Corts, haurà de decidir, de declarar la data oficial d'aquest ple d'investidura i també posar damunt la taula el calendari de la ronda de contactes per tal de conèixer quina és la candidatura que té més suports i que es presentarà en aquest ple. Sembla que no hi haurà sorpreses perquè tot indica que serà aquest 12 de juny quan es celebre el ple d'investidura. I tampoc hi ha sorpreses al voltant de la candidatura, ja que només s'ha presentat la de Ximo Puig. Sembla que les sorpreses podrien vindre en el moment de la votació, ja que no està garantida la majoria absoluta per al candidat del PSPB. De fet, ahir Fran Ferri, síndic de Compromís, ja va anunciar que no hi hauria investidura si no queda clar abans el com, el què i el quan d'eixe nou govern del Botànic. Per tant, és clau aquesta nova reunió que es produirà esta vesprada a les 4 per tal de decidir i repartir aquestes conselleries. Escoltem a Fran Ferri. Ens desplacem ara en directe. Allí està la nostra companya Ampa Caballero, acompanyada precisament del president de les Corts, d'Enric Morera. Endavant, Ampa. Sí, precisament fa només uns segons ha finalitzat la Junta de Síndics, la reunió de la Junta de Síndics i també la reunió de la Mesa de les Corts. Estic acompanyada d'Enric Morera, president de les Corts. Avui damunt la taula ja posarà la data oficial del ple d'investidura, encara que és un secret a veus, un secret públic, que serà el 12 de juny. Efectivament, jo he escoltat la Junta de Síndics, he escoltat les previsions, tinc que fer les consultes un a un en tots els grups parlamentaris, que començarà el divendres en els grups de la possible oposició, Vox, PP i Ciudadanos, i després me reuniré amb els síndics, amb els portaveus d'Unides Podem, de Compromís i del grup socialista per a veure la quantitat de suports que té l'únic candidat que s'ha presentat per part del grup socialista, que és Ximo Puig. En principi, m'inclinaré, ja els ho he comunicat a la Junta, de convocar el ple d'investidura el dijous dia 12 el dimecres. Estava dubtant el dimecres 12 de juny. Aquesta ronda de contactes, si només n'hi ha una candidatura, és simplement una qüestió de formalisme? No és formalisme, perquè sobre aquestes consultes s'han de sentar les bases de veure si n'hi ha una majoria suficient parlamentària. Tot això s'està negociant ara per part dels grups parlamentaris, per part dels grups polítics, per part dels partits que se van presentar a les passades eleccions. I, efectivament, volem que en primera sessió d'investidura siga elegit el candidat proposat, però per això haurà de tindre majoria absoluta, que són 50 diputats i diputades d'un total de 99. Esperem que pugui tindre més. Què creu? Sí que serà en aquesta primera votació, perquè si no s'hauria d'esperar 2 jornades més per a celebrar una nova votació, no? Si aquesta investidura no s'aconsegueix el nombre suficient, que no ho esperem, sinó que esperem que n'hi hagi un acord per a poder avançar en polítiques progressistes i valencianistes, doncs aleshores tindríem 2 mesos més. Qüestió que no contemplem que la investidura se pugui concretar en el primer ple d'investidura, que és el dimecres dia 12. Doncs moltíssimes gràcies, Enric Morera, president de les Corts, i nosaltres estem ací per donar més informació al voltant d'aquesta reunió de la Mesa de les Corts i també de la Junta de Síndics que acaba de celebrar-se. Moltes gràcies, Ampa.